Un partit molt igualat, amb dos equips amb molt de respecte, que sabia que ens juguem molt, hem eixit dos equips molt ordenats. La primera part han hagut poques ocasions, jo crec que nosaltres hem tingut alguna oportunitat més clara, i la segona part, a partir de l'expulsió d'ells, que ens han quedat en un mes, ja hem començat a generar més, hem tingut alguna ocasió, però no he pogut tirar-la dins. Però partit amb molt de respecte i molt de treball. Sí, sap mal, queda aquest sabor agridulce perquè té les ocasions que la pots tirar dins i són 3 punts molt importants, però bueno, això és futbol i és el que n'hi ha. Bé, l'equip la veritat que el veig molt bé físicament, tenim una família dins del vestuari i treballem tots els partits al 100%, ens deixem la pell i anem intentant partit a partit, intentant seguir estar allà dalt. Sí, jo estic molt a gust, molt important i de categoria, seguir treballant i ajudar a tot el que puga a l'equip, que per això estem així, per ajudar. No, per suport, ja ho has vist, el camp espectacular, ple, i jo dir-li a l'afició que seguís que apoyem-nos així, que nosaltres ho donarem tot fins al final.